¿Vas a dar un cigarro o qué? Si quieres que te metan multa. A mí no me importa pagar la casa, ¿sabes? Ja. Luego para casa te lo doy. Perfecto. Dos minuts. Atenció, no ens hem tornat bojos, no? Perquè, clar, hem comentat que hi ha el Eugenio, que és qui fa l'homenatge, és l'imitador, diguéssim, de l'autèntic Eugenio, però aquí, clar, estem veient l'imitador de l'imitador de l'original. Bueno, no sé com dir-ho. Gerard Jofre, què tal, com estem? Bon dia, com estàs, Oriol? És que, clar, hem rebut aquest vídeo i hem vist, clar, un imitador de l'Eugenio, que a la vegada el Eugenio imita també l'Eugenio, no? Jo crec que el Eugenio interpreta. Interpreta. Jo crec que la diferència entre una imitació i una interpretació, jo crec que devalua, no? Si diguéssim, que es podia dir que el Eugenio imitava als inicis, però una hora i mitja sobre un escenari, jo crec que és una interpretació, és una opinió. No, no, escolta, ho has de dir tu, això. Jo crec que és una opinió, jo crec que és la millor interpretació. I si hem de parlar d'imitació, jo crec que és la millor imitació del meu pare. De fet, el Eugenio, i ara us explico això del vídeo, el Eugenio quan el veus per primer cop dius està imitant, però de seguida se te n'oblida el fet de la imitació i evidentment sí que acaba sent una interpretació. El que estan veient és una de les novetats d'aquest nou espectacle de Eugenio. T'hi atreves. T'atreves, no? T'atreves a explicar un acudit, no? Però, ostres, quin repte, no? Bueno, jo crec que és donar-li la possibilitat, ja que a cada espectacle, que són ja quatre els que tenim, la gent ens demana una sèrie d'acudits, bueno, hem posat un atrets al costat de Eugenio, i al moment t'atreves, que gràcies a tots els partners que tenim, pues, poden pujar a explicar un acudit de l'Eugenio o no, i entre el públic decideix qui és el guanyador. Un s'emporta el llibre, i un altre pues, pot guanyar unes bambes Múnich, o... Però és anar-li donant a la closca, per dir-ho d'aquesta manera, amb un espectacle d'acudits, que dius que un espectacle d'acudits no dona més de si, i en aquest sentit sí que estem veient que dona més de si. Bueno, jo quantes vegades he vingut? Dèiem 3, 4? 13, 14... 13, 14, hòstia, és fantàstic, no? No, home, jo crec que això és l'antídot a la crisi, no? Llavors això... La gent necessita riure i afortunadament nosaltres el que sí hem pogut fer són quatre espectacles amb contingut totalment diferent i que a més el públic pugui ser partícip, ni més ni menys. I utilitzant el títol d'un dels acudits, el del colom. Clar, clar, per el que et deia. A cada espectacle explica el del colom, explica el del colom i al final li hem posat un títol a l'espectacle. No, no està bé. I l'espectacle comença amb l'acudit del colom que explica el meu pare. Mentre el Eugenio... Estàs desvetllant molta cosa, ja. Bé, així els incitem a que vinguin, no? Sí, sí, sí. No, no, jo no volia desvetllar massa cosa. No, sí, no, home, per què no? Són coses, home, l'acudit del colom és un acudit mític, no? Sí, i tant. El Eugenio el que fa és... l'interpreta amb mímica, no? Com una mica de fons, no es veu gaire perquè la llum és tènua. Tènua, sí. Llavors, doncs, bueno, desvetllem coses, però el contingut d'una hora i vint... Hi ha molta cosa. Hi ha molta cosa i, de fet, està cada dilluns a les 9 a la sala 2 del Club Capitol, que l'èxit continua. O sigui, estava previst fer una temporadeta, allò a veure com va la cosa. Estava previst fer 10 actuacions. I me'n recordo que vam comentar-ho aquí, que, a més, ho vam dir-ho, es prorrogarà, ja veuràs com s'allargarà, i s'ha allargat, però moltíssim més del que pensàveu. Es va allargar des del mes d'octubre fins a finals de juliol. Sí. Aquest era l'anterior... El pacte, diguéssim. No, bueno, el pacte era fins l'abril, el que és el que tu deies, prorrogareu, i lògicament és el que parlem, és que és el dilluns, tampoc el dilluns és que tampoc hi hagi gaires coses, el que sí que està molt bé és donar una alternativa, no? I tampoc cremes una mica el que és, diguéssim, a l'espectacle, no? I ens ha permès venir amb el del Colom, segona temporada, i fer aquests canvis, actualitzacions i la modificació d'algun que ha tracudit. I el fet que funcioni aquest espectacle, o els espectacles que presenten, ells saben el que diu, doncs això fa pensar que Eugenio sempre es manté, és a dir, sempre s'ha mantingut. Gràcies també ara a Eugenio, no? Sí, home, és que, clar, és que... Però... Perquè és una... Per això una mica el motiu, no? Jo crec que l'Eugenio, ho hem dit alguna vegada, no? Jo crec que ens va deixar molt aviat, no? Sí, sí. I que demostra que l'estima que li segueix tenint la gent, que el recorden encara, amb aquest espectacle o amb aquest projecte que jo vaig dur a terme fa prop de 5 anys, ha permès que noves generacions coneguin de què reien els seus pares i els seus avis, no? Clar, clar. Llavors, és la possibilitat que vegin aquest personatge que el que està fent és una interpretació d'alguna cosa que es feia als anys 70 i als anys 80.
i Eugenio referent de molts comedians, com per exemple aquest que veureu en imatges. Mireu. Hecho que no ocurre todos los días. Que formen los soldados en el patio en traje. No, em referia a un vídeo que tenim a punt, que de fet està penjat de fa molt poquet, que és amb un humorista, ara el tenim aquí en pantalla. Mireu-lo, és aquest. Diu que era un hombre que estava en un bar, borracho, sentado en una mesa. Y había un tío en la barra que no paraba de hablar. Qui és Gerard? Home, és el meu gran amic Toni Muc. Impressionant, que pugi a l'escenari, a compartir escenari, és allò orgullós, et sents orgullós, no? Molt, molt. Això és una mica el que pretenem, no? O sigui, el fet que cada dilluns pugui pujar algú amb nom, conegut, que li donaria l'espectacle aquesta vidilla que jo crec que li fa falta, i a més, després pugen dos espontanis o tres espontanis, perquè no hi ha res preparat, eh? O sigui, també ens podem trobar... Que no pugi ningú. Que no pugi ningú i que pugi algú i que te la liï parda. Sí, sí, clar. Que llavors aquí també està una mica l'habilitat del Eugenio, no? Que dirà, nen, Tito, dóna'm la llum, que el llibre te'l regalem igual, eh? Però deixem-ho aquí. Però baixa d'aquí. Deixem-ho aquí. I la veritat és que és un luxe. Que això és una de les grans habilitats que té Eugenio, del fet d'improvisar, no només d'explicar i interpretar els acudits, sinó d'improvisar a la vegada. Home, aviam, quan aquest projecte neix, el fet que ell expliqués acudits, li deia, jo li vaig comentar que explicar-los és fàcil, entre cometes, jo ho podria fer, no? El que jo volia era donar-li un valor afegit. El meu pare era un animal de distàncies curtes i l'únic que pretenia és que el Eugenio no només expliqués acudits, sinó que donés vida i que cada espectacle fos diferent i que tindria que estar atent a qualsevol acció que passés a la platea. I si ell era capaç de controlar això, evidentment seria un espectacle que donaria molta vida. I ara, amb el temps que porteu, 5 anys, porteu amb aquest projecte? Farem 5 anys. És que anem paral·lels amb el programa, pràcticament. Sí, no? Sí, pràcticament. Vam néixer junts, en crisi. És veritat. Clar, ara, quan has vist aquesta evolució, perquè hi ha hagut una evolució important de Eugenio, què n'opines, què en penses? Cada cop que ho veus a l'escenari, que pot anar més, que pot millorar... Sempre podem millorar tots. Ell a dalt i jo fora, sempre. Jo crec que formem un equip que ens portem molt bé, que ell a sobre l'escenari és el que ha de demanar i el que domina la situació. Però penses, ostres, això té llarga durada o hi haurà un dia que haurem de parar? És que... Doncs això no se sap. El que passa, l'únic que sé és que l'Eugenio es manté entre nosaltres i fa 13 anys quasi que ja no hi és. Llavors els seus acudits em demostra que no han passat de moda o estan envellint molt bé. Dependrà de nosaltres el fet que jo vulgui seguir-li donant el cap, que vulgui fer coses noves. Tu saps que jo estic intentant crear coses noves i que tinc un munt de projectes, però va tot lligat amb tot, no? O sigui, les ganes que tenim i la passió a mi em reconforta, pues, el tribut que els estic fent als meus pares, que és com va néixer això, que això va néixer com un tribut, no? No va ser com una màquina allò de dir anem a fer diners, no, és un projecte 99% cor, 1% cap, pues, per cagar-la el menys possible, perdó per la paraula, sí, però és que és així, no? Llavors, mentre jo tingui la mateixa il·lusió i la passió que crec que es transmet, perquè això es nota, continuarem aquest espectacle. De fet, ara el volem girar dilluns Barcelona, dimecres Madrid, dijous València. Caram. O sigui, a part fem gires del Con todos mis respetos y al hablamos, no? Vulguis o no, doncs, aquesta setmana és dijous, divendres, dissabte i diumenge, i dilluns tornem una trabada al Capitol. Quin embolic, el Eugenio amb acudits, no? Entre sí, un espectacle i l'altre, no? Sí, perquè són espectacles totalment diferents. Això sí que, evidentment, aquí sí que és la feina que mentre pugem i tot, posar-lo en situació, perquè el Eugenio no es fa sobre escenari. S'ha de fer dos o tres hores abans. Ja s'ha de concentrar i... Correcte. Clar, ara m'ha quedat amb això dels calés, m'he quedat amb això, que has dit, clar, no m'estic forrant amb això, ni tampoc ho he fet per forrar-me. No. I encara que volguessis, tampoc et forraries, no? Tal com està tot. Aviam, segons... Difícil en el món de la cultura forrar-se... Segons els caps que tenim, aquestes ments brillants, la cultura és gratis, no? I a part és de mala qualitat, no?
Per tant, no, és dificilíssim. Dic en referència a una carta que vas publicar, que van publicar, de fet, al periòdico, sí, on vas vomitar directament tot el que pensaves i que pensa molta gent. Bueno, es van portar molt bé. Aquí, a part, també t'haig de donar gràcies a tu. No. Sí, perquè tu vas ser un dels instigadors, dels que em vas donar un cop de mà. Ah, sí, sí. Bueno. Em vas donar un cop de mà. No, jo... Bueno, sempre hi som. No, jo crec que, aviam, jo crec que... Jo, ara la veurem, la possiblement carta. Possiblement sóc, sóc el menys indicat, no? Però, però no poden dir que en aquest país les coses les fem malament i que jo he assumit el cost d'aquest 21%, aquest 21% d'IVA, no ho he volgut encarir en el públic, no? I jo els he convidat, escolti'm, quan fa que vostès no han anat al teatre? Pagant. Clar. Pagant, eh? Jo els convido que vinguin pagant. I que una vegada acabi la funció em diguin si el que jo estic fent, aquest tribut que li estic fent al meu pare, que l'únic homenatge que se li ha fet ha sigut a nivell de poble. Jo, una de les meves reivindicacions és que jo considero que a l'Eugenio, que parla català per tot Espanya, que no tingui un carrer o una plaça, em sembla algú... Això encara no... No, això encara no ha tirat. No ha tirat, eh? Haig de ser dolent, encara. Es veu que tinc que ser una mica dolent. I allò de l'especial tampoc, allò de fer una gala... L'especial tampoc. Mira, l'especial està molt a prop amb això que estem fent, Ah, sí? Sí, està a prop, està a prop. No vull desvetllar res, però està a prop. Amb alguna cosa, alguna cosa. Pas... Bueno, doncs, home, aquest espectacle serà retransmès en obert. Ah? Ja no, està aquí Podoler. Està aquí Podoler. No? Molt bé. Sí o no? Sí, però per quan? Això... Home, esperem que no estigui un cartell, no? Que si no, malament, no? Si ja venen pocs i a sobre ho fotem per la tele... Però, més o menys. Bueno, jo crec que és una bona gala per fer-ho obert a l'estiu. A l'estiu, eh? Jo crec que a l'estiu hi ha programació que encaixa perfectament a una sobretaula, veure un espectacle de Eugenio i veient a molta gent pujant imitant Eugenio. O sigui, que aneu pujant, que no sigui cas que us estiguin gravant i, escolta, no, teniu l'oportunitat de ser mediàtics. No, això ho diem, Això, clar. Evidentment ho diem i tothom que puja després ha de firmar conforme consenteix que, evidentment, les seves imatges les pujarem sense ànim de lucre, però el que volem fer és que tothom expliqui que és Eugenio, que a cada casa hi ha un Eugenio. Escolta, Gerard, per cert, tu què n'opines, referent a això del 21% i tot plegat, d'això de fer pagar en acabat de l'espectacle? És a dir, això que deies, jo convido que vinguis i paguis la teva entrada. No? El que tu vulguis, no? Això és el, que, és el preu que tu vulguis al final de l'espectacle. Exacte. Home, si fer-ho al revés. Possiblement llavors sí que em tocaria posar diners. O sigui, si ara en guanyo pocs, igual em tindria que... Però és una de les tàctiques que s'ha utilitzat per tal de... Mira, jo crec que... Mirar endavant. Vols dir que és la tàctica que la gent pagui després? O perquè vinguin al teatre, si més no. Jo crec que no és la solució. La solució és donar coses que realment valguin la pena i que s'adecuïn al preu. El primer que s'ha de fer en aquest país és posar un IVA com a França. Això ja per començar. I és més, a tots els artistes, a tots els actors de França, els porten en bandeja. Aquí és que anem amb una espardenya. Sí, sí. Aquí ens fan patir. I dona per fer acudits, o sigui... Hòstia, no és que donis, que els tinc fets, és la sort que els tenim. Els tens fets, ja? Clar, els tenim. L'Eugenio va deixar llibretes, llavors el que estem a fer és fent una mica la transcripció, intentant adaptar i de coses inèdites que el meu pare, el que deia, no? Jo tinc un armariet que cada dia obre un calaix i trobo coses que el meu pare va deixar i que m'està donant la possibilitat de que un dia o altre puguin veure la llum. O sigui que està allà, eh? Ho tenim allà. Està allà, Doncs Gerard, escolta, moltíssimes gràcies. Quan ho rescatis tot això, tornes a venir, ens ho tornes a explicar. A fer rècord. No, a fer rècord. És el convidat que ha passat més vegades aquí al Som Aquí, nosaltres contents. Gerard, moltíssimes gràcies per ser-hi. I ja ho sabeu, Eugenio, cada dilluns a les 9 del vespre, al Teatre Capitol, a la sala 2. Ara us estareu preguntant, però què és això de punt volat? Tranquils, després, ja ho desvetllarem després. Ara és moment de parlar d'Illustrum, que ens ha agradat perquè està dedicat plenament als cromos. Us en recordeu allò del tengui-falti? No sé si encara es fa això del tengui-falti. Bueno, sí, encara es fa. M'estan mirant ara la gent i diuen, què diu ara aquest? De què parla? Albert Abelló, què tal, com estàs? Hola, moltes gràcies. Fundador d'aquesta empresa Illustrum, que doncs el que he fet és traslladar els cromos físics a la red, per la xarxa. Sí, bueno, més o menys aquesta era la idea inicial. De totes formes, el que va començar sent el anem a traslladar els cromos físics de tota la vida al món virtual, ha canviat, és a dir, ha canviat molt. Si volíeu crear com una mena de xarxa social, sí, en base als col·leccionistes de cromos, no? El punt número 1 va ser, anem a passar una col·lecció de cromos al món virtual, vam veure que era un poc avorrido, era un rotllo, llavors vam pensar, bueno, anem a millorar-ho, llavors vam introduir el concepte de les trivies, de les preguntes de Trivial, que a la gent li agrada a tothom, sí. No hi ha ningú que enganxa no li agradi moltíssim contestar preguntes de Trivial. Llavors vam combinar això, la col·lecció de cromos
amb, la pregunta, amb les preguntes de Trivial, i la gent el que fa és contestar preguntes de Trivial per aconseguir cromos i enganxar-los o canviar-los. Però fixa't tu que han rebessat, tot plegat. Vull dir, sí, amb el fàcil que hagués sigut des del principi, que hagués funcionat el dels cromos, no hagis posat ni preguntes de Trivial ni... ni... Llavors hagués sigut més avorrit. Això també és veritat. Llavors ara arribes al punt de que ja no tens una web de col·leccionisme de cromos i Trivial, sinó que tens una xarxa social, una comunitat, perquè tots els continguts, és a dir, el més potent és tots els continguts que hi ha a Illustrum els creen els mateixos jugadors. Això és una cosa que és impactant, no? Ens vam adonar que la gent no només volien jugar, sinó que volien crear ells el contingut. La llibertat aquesta dona lloc a col·leccions imaginables. O sigui, funciona sol. Sí. Bueno, funciona sol. Són 8 persones darrere, no? Però... Sí, que això ja m'explicaràs què fan les 8 persones, perquè, clar, una cosa que es coalimenta ja directament... Que el contingut és cert que se retroalimenta de l'usuari que entra, que a més vol crear, no? També juguem una miqueta amb la vanitat de la gent, que sempre li agrada demostrar que en sap més que un altre. Això sí, i això, aquesta rivalitat. Clar, això és el que genera el contingut d'Illustrum, la sensació de, no, jo comencé molt... O sigui, tenim col·leccions de xampinyons i tenim col·leccions d'armes, no? Perdona? De xampinyons? De xampinyons, de bolets, tenim col·leccions d'un home que era joier i va fer una col·lecció de pedres precioses, i després tenim de còmics, de sèries, però genera col·leccions estranyes, no? Pues un home, un exguàrdia civil, que se li va ocórrer fer una col·lecció d'armes, però ben documentada. Anava a dir de tricòrnios, no? No, de tricòrnios no. Però ja en trobarem. Segur. No, perquè... Clar, no tenim una de barrets... Ara. Això és el que vull que augmentis col·leccions que us hagin cridat l'atenció de dir, però per favor, perquè clar, una cosa és col·leccionar cromos, que ho hem fet tota la vida, no? Els típics de la Lliga de Futbol o de qualsevol sèrie de dibuixos animats, però clar, col·leccionar coses ja una mica passades de voltes. Hi ha coses que ens han sorprès, no? Jo crec que Illustrum.com és l'única plataforma que et permet tindre una col·lecció de la història dels papes de Roma i una d'actrius pornogràfiques a la mateixa plataforma. Això no pot estar a cap més lloc del planeta. Això és veritat, eh? Tenim la col·lecció aquesta de los papas de Roma i les... i allò com es diuen, les passions de Setmana Santa, i al costat tenim Mujeres 10 i Mujeres X, que són col·lecció de ties, models i d'actrius pornos. I ara s'està fent la d'actors pornos, òbviament. Clar, si no... això no ho pots controlar, diguéssim. Això és impossible. És que no volem controlar-ho. Que sigui obert a tothom. Que sigui obert, hi ha un límit, sempre hi ha un límit, però... Escolta, en la variedad está el gusto. Sí. I aquesta dels papes sembla mentida, però és de les que més funcionen, perquè hi ha molta gent que li agrada això. No? Té la seva gràcia, sí. Sí. I què es veuen? Imatges dels papes en diferents situacions? Hi ha preguntes de tota la història de tots els papes. Pues, bueno, este tuvo un gato que se llamaba, no sé què, me recordo. De què papa era el gato que no tenia cola? Bueno, pues si és una pregunta de Trivial, algú ho sabrà. Jo no ho sé. Llavors, si l'encertes, què guanyes? Cromos. Quan més ràpid encertes, més cromos guanyes per al teu àlbum. I els que tens repetit... Cromos de la teva col·lecció. De la teva col·lecció. Cada col·lecció és un petit món on juguen un munt d'usuaris, i els que guanyes repetits els pots intercanviar. Si pots canviar el Papa Benedicto i tots aquests... M'ha fet molta gràcia això de la col·lecció aquesta, les preguntes del Papa. Com es pot entrar? Bueno, nosaltres tenim... Des del mateix Facebook podeu buscar Illustrum i trobareu l'aplicació, o si no, des d'Illustrum.com us podeu registrar i començar a jugar. És que és un joc gratuït, tenim la majoria de gent que juga de forma gratuïta, hi ha gent que paga per obtindre unes majors facilitats, però des d'allí podeu entrar i col·leccionar. Tenim més de 500 col·leccions, no us en cansareu. Escolta, Albert, i com se'n va ocórrer aquesta gran idea de crear aquesta empresa? Deies a l'inici que hi havia aquesta història, no? Però clar, una empresa on ara sou 8 persones, vull dir, poca broma. Bueno, clar, és com tot, no? És a dir, al principi... Tu ets molt jove, a més, tens 25. Bueno, la setmana que ve em faig 26, eh? Ja, s'acaba, això. Carnet jove s'acaba. No, nosaltres vam començar amb la idea, amb el concepte de passar una col·lecció de cromos física a la xarxa, però després immediatament... O sigui, simplement amb aquesta idea inicial... Vam començar a desenvolupar tota la resta de xorrades mentals que se'ns van passar. O sigui, que tot el que va anar venint va ser sobre la marxa. Va ser sobre la marxa, amb tots els membres de l'equip, i clar, va arribar un punt que ja estàvem tan enganxats de calés que vam dir, bueno, pues lo convertimos en un negocio o morim. I llavors va ser quan vam passar a pensar, bueno, i això... Com serà un negoci, això? Exacte, com guanyes calés amb una cosa com aquesta? Bueno, nosaltres guanyem calés venent béns virtuals, una miqueta el que fan tots els jocs del perfil Candy Crush, Clash of Clans, d'aquest tipus de joc. I què fem? Pues vendre unes monedes, uns productes virtuals en el que la gent genera més diversió. Nosaltres guanyem la vida no amb els cromos, sinó amb la diversió que generem amb aquests cromos. Són els Illustrums?
Exacte, els il·lustrums són els cromos. Però el que venem d'altres és la diversió de la plataforma, no una col·lecció en concret. Això és una cosa que marca la diferència. Escolta, i al ser feina, clar, t'hi estàs molt enganxant, no? Per anar veient a veure què fan un i què fa l'altre. Tot el dia. O sigui, us ho passeu més bé vosaltres que la gent que hi entra? Home, no, també ens barallem, de tant en tant. Aquest matí també ens hem barallat un rato, eh? Home, clar, a veure... També estem provant ara uns canvis molt importants que sortiran aviat, que seran molt xulos i que estic segur que a la gent li agradaran. I seran? Quins seran? Bueno, són canvis... Ja que has vingut de Tarragona, per cert, t'ho agraeixo moltíssim. Ah, no passa res. Que vingut directament des de... Són uns canvis relacionats, sobretot amb el... Ara la gent ha d'entrar cada dia, s'ha d'esperar 24 hores, i a través d'aquests canvis el que volem és que la gent pugui jugar més. Gratuïtament, però jugant més restona al dia. O sigui que realment enganxa, no?, per això. Home, tenim gent que juga molt. Hi ha gent molt malalta. Hi ha gent addicta. Hi ha gent que s'han conegut i s'han casat a través de la plataforma, i també hi ha hagut que segur que s'han divorciat, eh? Ho dius en sèrio? Sí, ho dic en sèrio. Que s'han conegut i s'han casat? Sí. Sí, home, a veure, són 100.000 persones jugant, doncs 100.000 persones dona per circumstàncies molt estranyes. I aquest volum de gent que se't va afegint cada cop més, causa pressió o causa pressió a l'equip de dir, ostres, ei... Hem d'anar... Causa pressió fins a cert punt, és a dir, no s'ha de confondre mai, i això no ho dic només per naltros, sinó qualsevol empresa del nostre perfil que té una comunitat darrere, la comunitat se l'ha de cuidar, però no t'has d'obsessionar amb la comunitat, perquè si t'obsessiones amb la comunitat els has de fer cas, naltros sempre fem cas a tothom, però no t'hi pots obsessionar perquè si no ja perds l'emoció. Ja per la gràcia. No? Ja et dediques més temps a fer cas a la gent que juga a la teva plataforma que a millorar la teva plataforma, i això és una cosa que la gent... que genera aplicacions així web i jocs, ha de tindre molt clara que no... Una cosa és tindre tens un negoci amb una comunitat, que depèn de la comunitat, però no te pots ofuscar amb això. I nosaltres hem aconseguit arribar, crec, a un equilibri, i nosaltres anem a la nostra bola, tenim un despatxet de 4 metres quadrats, que allò sembla més una comuna, una mancomuna hippie que una altra cosa, i bueno, i allí estamos. Clar que sí. Illustrum, per això és una empresa familiar, es podria dir? Illustrum és una empresa familiar, bàsicament perquè ha sigut la família la que ha fotut els calés. Llavors passa a ser una empresa familiar. Però llavors, jo dic, t'ho he preguntat perquè ja ho sabia, però t'ho dic perquè, clar, quan a la família li dius, no, mira, que he invertit els calés en això... Bueno... Ah, ara s'ha vist el resultat, que és un èxit. Bueno. S'ha vist el resultat, es veurà el resultat. O s'està veient. S'està intuint, s'està ensumant. Ara comencem a tisbar la luz al final del túnel, però al principi... Bueno. Però al principi va ser dur o què? He tingut la sort de comptar que mon pare està més boig que jo, i com està més boig que jo, em va resultar més fàcil convèncer-lo. No? Ell de seguida va dir, no, això... Esto vamos a hacernos Mark Zuckerberg. No és així, ja us aviso, no és així. Però ell ho va dir, i llavors va dir, vale. I ara, clar, va arribar aquest punt que et vaig dir de, hòstia, això ja fem calés o ja s'acaba. Però sempre he tingut, històricament, tota la meva vida, el suport de la meva família, que m'ha ajudat, i amb uns pares, tenint la sort que mon pare sempre ha sigut també molt emprenedor i un gran empresari, doncs no... O sigui, t'ha ajudat, això. M'ha ajudat, i a més, ell forma part de l'actiu de l'equip, perquè és molt important sempre tindre gent que en sàpiga més que tu davant teu, perquè t'ajuda a aprendre'n. Fa d'instructor, diguéssim. Home, clar, amb 25 anys jo no he portat mai un equip de feina. No el porto ara, el porta ell, perquè jo no en sé d'això. Jo puc conceptualitzar coses, jo puc pensar, hòstia, no, mira, això, canviarem aquí les trivies, les ficarem així, però... El dia a dia és important tindre algú que en sàpiga. I això genera molta discussió, com deies, no? Suposo pare-fill... Jo fa 25 anys que em barallo amb ell, ja no vindrà... No ens estem barallant més, ens barallem el mateix, eh? Sí. Igual al mateix nivell. Més o menys. Escolta, i les preguntes trivial, aviam, d'on sorgeixen? D'allò de, ostres, mira, se m'ha acudit posar aquesta... Les preguntes trivial sorgeixen del fet que vam descobrir que era molt avorrit col·leccionar cromos online. No, però vull dir, com se t'acudeixen allò... Ah, com es generen dins del joc? Sí, com es generen. Bueno, l'usuari crea una col·lecció d'àlbums d'una temàtica, crea una col·lecció de cromos d'una temàtica, i com fer les preguntes de trivial és molt pesat i no tens prou imaginació, el que fem és, bueno, tu tranquil, nosaltres te donem l'eina perquè li diguis a tota la comunitat d'Illustrum, ajuda'm. I hi ha l'eina Creatium, que se'n diu, que tu fiques allà la col·lecció d'Advocaciones Marianas, i ja les 100.000 persones que juguen a Illustrum t'ajuden a omplir de trivies aquella col·lecció. I d'aquí així cadascú té la seva petita part de contribució amb aquella col·lecció. Heu rebut crítiques per part dels puristes, més puristes del col·leccionisme? De les Advocaciones Marianas? No. Hem rebut crítiques de tothom, hem rebut crítiques... Ja ho saps, que això del col·leccionisme és un món, totalment. És com tot.
sempre hi ha gent que no li agradarà el que fas, hi ha gent que et tindrà enveja, hi ha gent que et pensa que estàs triomfant encara que no ho sigui així. Uh-huh. Hem rebut crítiques de Panini, hem rebut crítiques d'experts del col·leccionisme, la veritat és que em dona igual. Perquè clar, o sigui, els cromos us demanen uns drets d'imatge o... Bueno, aquest és el nostre cavall de batalla i nosaltres som del parer que... Perquè esteu utilitzant cromos d'altres marques o de totes les marques possibles de col·leccionisme. Nosaltres procurem evitar aquest problema. Llavors ja incentivem a l'usuari a que no utilitzi imatges d'altres àlbums, que utilitzi imatges pròpies. Tenim gent que el Lejano Oeste és una col·lecció d'un home que va anar a fer un viatge als Estats Units i va aprofitar les seves pròpies imatges. Uh-huh. Doncs tenim imatges de fanart d'artistes que fan les seves pròpies col·leccions i tenim imatges que són segurament amb drets d'autor. Ho deixem en responsabilitat de l'usuari. De totes formes, si se fica en contacte amb altres Panini o Tintín, ho traiem, perquè som ja ho sabem, això. El que passa és que ells no saben que nosaltres no ens guanyem la vida amb això, clar, sinó amb la diversió. Això és molt important. Clar, és molt... No ho acaben d'entendre, bueno, digue-li algun dia ho entendran, perquè nosaltres anirem més enllà que ells. Llavors ho entendran, que el negoci no està amb els cromos, sinó amb la diversió que tu generes. No, m'he quedat amb el de Panini, eh? M'agradaria saber. No cal que diguem res, no? No, ja deixem el tema. Molt bé, doncs va, us convidem a que entreu a Illustrum. Ja us vam servir la pàgina web aquí sota, illustrum.com, és molt fàcil. Això d'Illustrum suposo que ve de Tarragona, bueno, no? De romans, vam pensar que estem a Tarragona i hem de deixar algú d'aquí i vam triar tota aquesta literatura, infonografia romana, amb gladiadors i... La veritat és que ens pensàvem que a la gent no li agradaria i li està agradant estar als americans. I ha entrat molt. Exacte, a tot el món, no? Perquè això no sí, és una cosa de... Sí, nosaltres, ara a partir de l'any que ve encara més, potenciarem els usuaris de la resta del món, perquè per començar ja, aquí ja hi ha molta gent que està jugant i volem anar més enllà, volem ser una empresa d'aquí que sigui capaç d'anar a tot arreu. I doncs pensàvem que als americans no els agradarien els romans i es veu que sí que els agraden també. O sigui, allò d'Espartaco i Gladiator els hi ha fet efecte. I els sí, hi ha sí, es veu bastant. Que sí, eh? Sí, sí. I seguirem amb la nostra infografia romana i això ho mantindrem perquè creiem que és molt simpàtic, genera marca, no? Genera una imatge de grafisme xulo. I n'estic segur que els americans l'any que ve estaran tots jugant a Illustrum. Escolta, i manteniu aquest bon rotllo que teniu, Albert. Moltíssimes gràcies, moltes gràcies, felicitats. Quin bon rotllo, donaria ganes d'entrar allà a l'empresa, però què més ja ens agradaria? Entreu, si més no, en l'Illustrum i us ho passareu bé, perquè si aquest és el lema de passar-ho bé amb aquestes col·leccions que ens has comentat, aquestes petites col·leccions, perquè n'hi ha moltíssimes més. No? Tenim més de 400. Imagina't, no te les acabes. Sí, Albert, moltíssimes gràcies, bona tornada. Molt bé, continuem el Som Aquí. No m'he tornat boig, tranquils. Mireu quin vestuari, la gent del Maxon avui dirà, però què passa avui amb el nostre vestuari? Saludem el Miquel Armengol, que estem cofundador de Pumbolat. Ara esbrinarem què és Pumbolat, però deixem-me fer una cosa, em deixes fer un striptease? I tant. Sí, no? És que aquesta sudadera xulíssima, mira, oita. Oita, eh? Que guapo que estàs, eh? He venit a hablar de mi marca, eh? Molt bé, Pumbolat és una empresa, doncs, terrassenca, hem de dir-ho així, on es dedica això, a fer doncs, samarretes, sudaderes, tot tipus de roba. I a nosaltres ens ha cridat molt l'atenció, donat que és una empresa familiar també. Avui no sé què passa, han coincidit, de debò, eh? Eugenio, Gerard Jofre, el fill, clar, empresa familiar. Abans hem parlat amb Illustrum, també, vulguis que no, empresa familiar. I aquí també ens trobem una empresa familiar 100%, no? Sí senyor. El meu germà i jo. Bueno, va començar el meu germà fa un temps, ho va haver de mig deixar i ho vaig agafar jo, però bueno, ha sigut una història així, però sí, és dels dos. Però estic convençut, vaja, que almenys a Terrassa heu vist aquestes samarretes i us ha cridat l'atenció. D'on ve això de crear doncs, aquesta marca de Pumbolat? Bueno, el tema és, vam començar amb el meu germà i el meu germà pensava, diu, hòstia, hem de fer una marca catalana, no hi ha una marca de moda, en aquest estem parlant, que sigui genuïnament catalana. I buscant, doncs... Marca catalana 100%, no? Exacte, que puguis dir, això és català, això és català. I buscant, doncs va treure això del punt volat, i la idea va ser seva, va fer el logo i tal, i, hòstia, el punt volat, doncs el punt volat és el punt de l'ela geminada, no? Ah! I aquí és on va començar tot el tema. Ell va començar, després, com a projecte costava d'arrencar, jo em dedicava a altres coses, ell va haver de plegar, i ara l'he agafat jo fa uns 6 mesos. I hem començat doncs, a donar-li aquest valor a la geminada, perquè bueno, ja en parlarem, suposo, no? Sí. El tema és que vam començar fent unes samarretes, unes dessuadores molt xules i tal, però com que a la gent no li ha agradat molt, doncs ara volem anar cap a la moda. Per això estem treballant ja amb dos dissenyadores. Però què és el que ha fet que agradés tant? Perquè
No sé, clar, és aparentment és senzill, no? Però et sembla que té aquest encant que la gent li enganxa. Sí, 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 la veritat és que ha sigut una sorpresa total, perquè... Són, aviam, en tots els respectes, són dues ratlles i un punt, vull dir que no... Sí, sí, no? Sí. La geminada són dues ratlles i un punt. El tema, bueno, la Nike també té un logo així, vull dir, hi ha molts logos que són simples... Que criden l'atenció. Però que tenen molt de contingut. Aquest el té... en el nivell que és una marca catalana, genuïnament catalana. Vull dir, no, uh-huh. La L geminada és l'única lletra que és només catalana. Sí, senyor. I el punt volat té conya, perquè el punt volat doble el valor de la L. Uh-huh. Si us, és el so de la L és doble. I mentre els altres punts, el punt seguit i el punt i a part, separen. No, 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 és que està molt ben pensat, està molt ben trobat. I a més, amb aquest joc de l'11 de setembre, és a dir, aprofitant la L geminada, per marcar l'11 de setembre, no? Una samarreta que també doncs, sí, va triomfar, no? Sí, va triomfar molt. La veritat és que nosaltres per l'11 de setembre volíem fer alguna cosa, perquè és català, però nosaltres no tenim ideologia, no volíem fer samarretes de color groc, no volíem fer... No volíeu competir, diguéssim... No volem entrar en temes polítics, val? Però sí que volíem fer alguna cosa per l'11 de setembre. I se'ns va ocórrer doncs, fer aquestes samarretes que han tingut molt d'èxit. Jo me la poso cada 2x3 perquè em agrada molt. Però, i a sobre vam poder col·laborar amb Plataforma per la Llengua, que és una ONG del català, que vam anar, bueno, els hi vam fer les samarretes, vam fer la publicitat i ells els hi va anar molt bé també, i d'aquesta manera doncs, també podem ajudar la cultura catalana. L'empresa va creixent. Va creixent. No? Això no sempre passa, a més, i més ara, no? Sí, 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 ara sembla un moment que no sigui propici, però enganxat, i nosaltres apostem fort. En el sentit de que, sí, que cap on tira, cap on tira ara? Ara cap a moda. Ara nosaltres a mitjans de març traurem unes també samarretes de suadores, sí, o millor alguns pantalons per l'estiu, però moda. I ja significarà un canvi a no una samarreta bàsica com la que portem nosaltres ara. Escolta, clar, o sigui, anirà més enllà de tot això que ens ha portat el Miquel, deixa'm ensenyar, que ho tinc aquí sota, home, ja que ho has portat, deixa'm ensenyar, però això encara es mantindrà, eh? Es mantindrà, perquè jo penso que a la gent li agrada. I això ho tindrem, això ho tindrem. A lo millor canviarem els colors, però mantindrem el roba bàsic. Tipus? Esportiva, casual wear. Comencem amb això, però... La marca aquesta dona molt de joc. Estem pensant, per exemple, més endavant, fer el seny i la rauxa. Per exemple, els senys serien doncs, per anar a treballar. Podríem fer una línia de moda per anar a treballar que sigui maca, punt volat. No? Sí, jo dic, o per presentadors, també. Per presentadors. Però ja esteu molt guapos, així. Hosti, veig que... O sigui, anar buscant, anar tantejant una miqueta, no? Sí, bueno... anar obrint camí. Clar, també és molt novell i també ens ha sobtat una miqueta el que li ha agradat a la gent. I també ens ha agafat una miqueta contrapeu. Amb les dues dissenyadores, la Neus i la Imma, estem fent la nova col·lecció, però podem fer d'altres, vull dir, podem fer més coses. Miquel, al ser una empresa pròpia i més familiar, pots dormir a les nits? Hosti, mira, jo era de dormir 10 hores a les nits i porto 4 mesos que en dormo 6. Que això no vol dir que vagi la cosa malament. No, al revés. Al revés, hosti, molt encantat a tots els clients, els abraçaria un a un, però clar, posa ara molts dubtes, perquè cap on tiro, cap a la dreta, cap a l'esquerra. I hosti, un dia dius cap allà, l'altre dia dius cap allà... I, bueno, però la veritat és que em costa dormir ara fa un moment. Tot sigui per això, eh? Perquè... No, clar, clar, per aquesta lluita constant d'aquesta empresa, no? Perquè tinc endavant de pensar, i demà què, no? Bueno, i perquè hi ha molta gent que et dona moltes idees, molta gent que vol col·laborar, molt... i, ostres, t'agradaria poder arribar a tot, i no, no pots arribar a tot, i al final... Es pot accedir a Punt Volat via web? Sí. No hi ha botiga física? No. No, però... És que m'ha semblat un sí, pro. Sí, sí, sí. És que ens ho estan demanant molt. Ens estan demanant molt i nosaltres el projecte naixia per vendre's per internet, perquè l'objectiu era poder produir aquí, tot aquí. Clar, si produeixes aquí et surt molt més car tot. Després, per la botiga no hi ha marge, després ho has de fer per internet. El que passa que la gent ens està demanant, escolta, m'ho puc provar, no? I nosaltres ho entenem. Clar. I no ens tanquem a fer col·laboracions amb botigues. No, per tant, queda obert aquí. Queda obert. A més, no, però com a botiga pròpia no, sí, distribuir a botigues. Però bueno, seria també una miqueta mirant, perquè a més estem amb tractes, amb gent famosa que també vol entrar. Tenim coses, estem treballant molt i molt fort. Estem un punt volat, eh? Sí, tenim un punt de volat. Un punt de volat. Sí, sí. Molt bé, d'aquí no res segurament veurem gent mediàtica potser portant lluint el punt volat. Això és un gran aparador. Sí, o sigui, el fet d'introduir una peça de roba. Sí, I mirar de no competir amb altres marques?
Aquest és el problema que ens hem trobat, perquè hi ha gent molt mediàtica que li agrada molt i que, a més, li agradaria entrar al projecte fins i tot perquè està començant, que és el moment d'entrar en els projectes. Sí, gent potent? M'estàs parlant de gent potent? Hi ha hagut gent molt potent, el que passa que no ha pogut arribar a bon port, per tant... No dic perquè no puguis dir, però qui no, era? Però gent que realment hagués sigut quasi millor que no hagi entrat, perquè hagués sigut multiplicar per 10 el tema o per 1.000 i no ho haguéssim pogut agafar tot. Però bueno, ja veurem com anirem fent les coses. El cas és que és una empresa, sou uns grans emprenedors, perquè amb aquesta empresa de Punt Volat, fixa't tu, i torno a insistir, la senzillesa del logo com enganxant, no? I posaves l'exemple d'altres empreses també conegudes, doncs que també enganxa el seu logo, però aquest és català, és nostre i a més és terrassenc, que això també ho hem de dir, no? Que és tèxtil i terrassenc. Exacte, tèxtil i terrassenc, que això també hi havia aquesta mancança, no? Bueno, nosaltres ho diem a la meva generació. El meu pare ara... el meu pare era del tèxtil, era de Terrassa. D'aquells. Hòstia, amb això, si hagués tirat... Home. Ell a tope. Estaria content de poder trobar un lloc per anar, no? I això és el que volem nosaltres, apoyar el tèxtil i Terrassa, no? Això I per això us hi agafeu en ferm. Sí, i per això ho lluitarem tot. Doncs Miquel, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Esperem contribuir almenys una miqueta amb Punt Volat, o molt, eh? I ja ho sabeu, entreu a la pàgina web de Punt Volat. Jo m'ho deixo posat, això, eh? Home, i tant. Home, jo més. Estic aguantant aquí. Escolta, jo pensava que tindria calor. Anirà suant. No, però fixa't, estic aguantant força bé. Això és de la calva, ja, eh? Això ja va de marca. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. La 1:15. Sí, no? Ja? Ui! No? Espera't, un moment, perdoneu. Sí. Estem... Hola, què tal, Marc? Hola, què tal? Sí. És que vaig a rectificar... Sí, rectifiqui. És que, clar, jo tinc la 1:15, 1:16. No, 1:16 més o menys. Quina hora tens tu? No tinc hora ara mateix. Quina hora teniu? 1:16. Espera't, posarem una miqueta. Ara. Ara sí. Ara potser m'hi he passat, rigorós directe. Espera't. Ara, aquí. Fantàstic. No, les coses s'han de fer ben fetes. Si no, exactament. No, què dius? Ho podries haver fet a la pausa? També. Però llavors no haguéssim pogut gaudir d'aquest rellotge d'espai, sí. Exactament. Doncs avui secció instrumusical, totes les persones que estan a casa esperant, cada 15 dies, que sobretot esperen aquesta gran secció, no? Avui parlarem, cada 15 dies parlem d'un instrument diferent, avui no parlarem d'un instrument concret, sinó que parlarem d'aquell instrument que nosaltres podem crear des de la casa nostra. És a dir, per exemple, el típic anís del mono, que a les festes doncs, hi ha el típic tiet, sí, no, que el treu amb la ballonsa i tal. Doncs podríem parlar d'aquest instrument. També podríem parlar d'aquests instruments tan complicats que la gent es munta, tipus lutiers, no? Allò, sí, tal, sí. Que això és bastant complicat. Doncs nosaltres parlarem d'instruments que són factibles de fer-los a casa. Ara que has dit això de Nadal, també hi ha el típic sorollós, que és amb la cullereta, amb la copa. Això és bastant típic. Sí. O picar la taula, bueno, diferents modes que ja ho hem fet, i que no repetirem per la salut mental de tots nosaltres. Ah, efectivament. Primer de tot, deixa'm parlar d'una cosa que... Davant! Que en el seu context audiovisual té molt de valor. És a dir, estem parlant de la cimàtica. Home! Què és la cimàtica? Què és la cimàtica? La cimàtica és, quan nosaltres, és la física que permet... És que em fas por, cada cop estàs més a prop. Tranquil. Si no va avançant així, m'excito quan parlant d'aquestes coses. És més, està sortint de plano. Sí, perdó. Digues. Mantenim el pla. Cimàtica. La cimàtica és un estudi físic que el que ens permet és visualitzar el so. Ja vinc jo. Sí. Vostè ha visualitzat el so alguna vegada? Molt tant. Moltes vegades, no? Moltes vegades. O una representació gràfica del so podria ser quan nosaltres tirem una pedra a l'aigua, no? Que es creen aquelles zones. Fa. Exactament. Aquest soroll. Doncs diguéssim, el mateix sistema de la ona quan s'expandeix és el sistema que utilitza l'aire quan nosaltres parlem, per exemple. Que l'únic que estem fent és empuixar un aire, no? Empenya un aire. Doncs què passa quan nosaltres agafem, per exemple, un element que podria ser una sorra i li posem un altaveu a sota? I això des de casa es pot fer. Doncs que pot generar un tipus de formes com aquestes tan boniques. Aviam. El que estem veient ara mateix és un material que es diu Lycopodium. Ja anava a dir, que això deu ser Lycopodium. En aquest cas no és sorra, però és un material molt lleuger. És lleuger. Amb un altaveu, l'agafa, anant variant la freqüència, la freqüència, la forma va canviant. Lycopodium.
Això no seria un instrument, però seria una cosa que és molt maca que jo volia regalar als nostres. Que ara estava pensant la Copòdium, que si tinguéssim pressupost, ho podríem fer aquí, sí, podríem en plan l'Hormiguero. Però que ja ho fa l'Hormiguero... De fet, no cal tant pressupost, vull dir, ho podríem arribar a fer. De fet, moltes de les coses les podríem fer, el que passa que... Ja ho farem un altre dia. Ja ho farem un altre dia. Vostè se'n recorda d'en Bon Jovi? Sí, home, John Bon Jovi, cantant dels Bon Jovi. Exactament. Perquè doncs... si et dius John Bon Jovi i cantes amb els, no sé, Backstreet Boys, no doncs, quadra, no? No quadra tant com Bon Jovi, com en aquest cas. Doncs el seu guitarrista, en Richie Sambora, és un dels guitarristes que va posar de moda un efecte guitarrístic molt concret. Què és aquest? Escoltem. Aviam. És una bateria. Ah, això. Això de uau. Sí, és com una espècie de mescla entre el so guitarrístic i la veu, no? Doncs com es fa això? Això és un efecte que es diu talk box, que el que fa és el mateix sistema de que quan nosaltres agafem la mà i fem així... És igual, és... El que estem fent és... Una caixa de ressonància. És que és el mateix so, és increïble. Una caixa de ressonància, que en aquest cas seria la meva mà, quan jo la vaig variant, el so també va variant. Com ho has fet, això? Exacte, seria la demostració més simple. Pots fer variacions alternatives. Seria la demostració més simple. Però el que podríem fer, i el que es pot fer qualsevol des de casa, és amb qualsevol instrument agafar el so i posar-lo en una caixa, és a dir, per exemple, un altaveu. Un teclat, agafem l'altaveu, el posem dins d'una caixa i des d'aquesta caixa traiem un tub. Aquest tub ens el posem a la boca i quan estigui sonant el nostre teclat i nosaltres moguem la boca, el que farà serà que la caixa de ressonància en aquell moment serà la nostra boca, però el timbre serà el del teclat. Per tant, uala, podrem aconseguir resultats com aquest que ara veurem. Segur. Yeah, I've never used one of these before. I és, senyores i senyors, el mateix efecte que aconseguia en Richie Sambora, però en comptes del teclat, amb la guitarra. El Sambora també ho feia amb un tubo? Ho feia amb un tubo, també, sí. En els directes es posava un tubet aquí, i tenia el micro i el tubet. Però només ho feia en aquesta cançó, no? I en d'altres, també, que abusava. Això, un dia en parlarem d'en Richie Sambora. Però es devia marejar, perquè un cop tan bufant... Sí, la veritat que sí, Molt bé. Però un tret bastant característic d'ell. Brutal, molt bé. A vegades, moltes vegades, i tal com hem parlat abans, doncs veiem vídeos que diem, ostres, els lutiers, per exemple, construeixen instruments que són molt complicats de fer això. A casa meva no ho podré fer mai. Però, atenció, perquè hem preparat un tutorial d'un xinès o japonès, que ja... Ja havien d'aparèixer, ja. Jo crec que són el mateix, eh? Sí, podria ser el mateix. Japonès i xinès és el mateix. Que es diu Junji Yokoyama, jo diria que és japonès. Segur, en aquest cas. Que ens presenta una nova forma de fer els instruments. Ah? I amb alguna cosa tan senzilla com la compra que fem a la fruiteria. Yasai gatsuki tachi o shoukai shite ikimashou. Demo doncs aquí hem vist diverses aplicacions, doncs amb pastanagues, amb bròquil, això és que pàrrecs, etcètera. Sí, el més trist és que ho ha gravat sol, això. Sí, home, i tant, que ho ha gravat sol. Estava allà sol amb el bròquil. Però és difícil, eh? Gravar-s'ho sol, això. No, si no, gravar-s'ho sol també té la seva complicació, però realment és difícil el fet de trobar les diferents freqüències i de fer els tubs. De fet, feia notes molt fàcils perquè devia tenir la seva dificultat. De fet, la pastanaga... T'agrada la... El joc aquest, home, vull dir, té la seva complicació, estava molt ben tallat. Anava girant, però què girava exactament? Bueno, desplaçava, diguéssim, una part que feia que la caixa de ressonància es vagi ampliant. Molt bé. Podries fer un vídeo d'aquests? Sí, podríem fer algun vídeo. Vinga, va. També en tubs de PVC, si tenim pel nostre garatge algun tipus de tub de PVC, podem fer... Què dius ara? Sí, podem fer alguna flauta travessera, per exemple. Va, tira. O també... Això sona millor, eh? Això sona millor. Aquest so currat, a més a més, en dues octaves, eh? Clar, no. I a banda també podíem fer un digeridú. Sense els forats, un digeridú. Digeridú? Ara ho serà. Mira. És difícil reproduir-ho. Sí.
on. Però què passa? Que... si ens agrada... Amb un tub de PVC. Amb un tub de PVC. Però si ens agrada, per exemple, sí, la música folklòrica, per exemple, podem tocar la gaita. Com podríem fer una gaita amb una bossa d'escombraries i dues flautes? No, home, no. I una canya. Que no pots. Sí que pots. Sí que pots. Amb una bossa d'escombraries. A més a més, sona una mica peculiar. La cosa aquella que vas inflant. Mirem, mirem. He pensat al principi, dic, això és que no ho ha provat abans de gravar. Perquè, clar, ho has de provar. Segurament, segurament deu haver passat això. I sí, segurament sí, però... els seus homes passats, no sé si són irlandesos, doncs... renaixeran de les seves tumbes. Però sonava, sonava. Sí, sí, almenys sonava, almenys sonava. Però l'afinació no la controlava tant. Encara està tocant, eh? Sí, encara toca. Sí. Però, clar, aquests són instruments que són... Està sonant. Digues, bàsicament hem parlat d'instruments de vent, però ara parlem d'un instrument ja... que moli, no? Ara, una cosa que... Instruments de rock and roll. Ara. Com fer un baix elèctric? Bueno, amb un tocadiscos... Quatre cordes. Amb un tocadiscos, i una fusta i un moble. Va, home, va. Un tocadiscos. Sí. Què has de fer amb un tocadiscos? Sí. One piece that I'm really interested in, and that's it. Ha! And let's see if I can figure out how to get this string. Wait for the glue to dry. Plug this thing into my trusty hi-fi and see what happens. Yeah. Rock and roll! Total, total. No entenc la funció del tocadiscos per això, eh? No, perquè utilitza l'agulla del fono i amb l'agulla, diguéssim, que el cable, o sigui, diguéssim que la ressonància que té la corda vibra. Passa per la corda i això ho trasllada al moble, que, més, que seria la... Més que res ho dic pels menors que ens estiguin veient i diuen de què estan parlant, tocadiscos... Sí, el vinil, els tocadiscos, ja, això ja són conceptes sí, una mica per ja... Dic, per això ho dic, deixa'm ho explicar. A mi no? Ja no... Si vol explicar vostè, perquè jo no me'n recordo. No, tocadiscos era un aparell, era, sí. I és, perquè existeix, que t'ajudava a escoltar o reproduir música amb un plat de vinil que, bueno, tenim aquí mig any. Busqueu al YouTube, toca discos. Exacte, ja mateix. No? Ja està. Sí, sí. I instruments, a banda d'instruments, el que podem fer són efectes. Efectes. Per exemple, efectes de veu. Qui no coneix el famós efecte de, amb l'heli? Doncs de amb l'Eva, amb l'Eva. T'has confós. Amb l'Eva es poden fer efectes. Ah, amb l'Eli. Però amb l'Eli també es poden fer. Ah, dic, és que a veure si hem canviat la tècnica de so, que no m'he enterat. Dic, l'Eli, qui és l'Eli? Que el que et fa l'Eli és transformar-te el teu formant, si et puja el formant, que et dona la percepció de que la veu és una miqueta més aguda. Sí, per exemple, el programa aquest de TV3, La Partida, es van gastar tot el pressupost amb l'Eli, no? L'Eli, sí, la sempre, majoria sempre, de sempre. Proves eren... Però què passa si cantes amb l'Eli? Què passa? Preguntem-li al Lionel Richie. Home! Home! I've been alone with you inside my mind. And in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello? Sí, doncs, home, escolta, no serà, afinar, o sigui, no serà malament. No, no. O sigui, pots arribar a canviar el formant, però pots arribar a afinar amb una, sí, base. Què fa l'Eli? Què provoca? L'Eli, no sé exactament quina... Puja de 80 octaves. O... No, realment no et puja d'octaves, sinó que el que fa és pujar-te el formant. No? Uh-huh. Ara seria més complicat explicar això, però la percepció és que et sona la veu com de pitufo. Ah, però de bon fet. El que no coneix la gent, l'altre gas que no coneix tant la gent, és el gas... Invers. Aviam, estàs promocionant gasos aquí? Estic promocionant gasos, ja. Tirem, ja. Ja tenim l'Eli, ara alerta aquest. Estem parlant de l'hexafluorur de sofre. Home, que fa exactament el contrari de l'Eli. Ara veurem un vídeo que, fixem-nos en el principi... Aquest fa riure molt, eh? Aquest fa riure molt. Que el que fa aquest gas és, per començar, que pesa menys que l'aire i fa que, per exemple, un barquet d'alumini s'aguanti, no? Veiem. Stay there, little guy. Oh,
Tell me that's not awesome. Isn't that amazing? That is awesome. The magic is... So is that... No, wait, so I'm ready, so breathe it in. I ara és quan respiren per fer l'efecte. So sexy when you talk like that. El contrari que teníem amb l'Eli, doncs... I si us fixeu el so, és el mateix que pots fer amb un efecte d'aquests de taula de so. Sí, sí, totalment, totalment. Són igual, eh? Són exactament igual. I a més aquí hi ha una cosa molt curiosa, que és que quan parlen amb aquest gas sona molt més fluix. I és perquè, diguéssim, quan tu estàs parlant amb l'aire tens una pressió que dispares i quan parles amb aquest gas, doncs la pressió és menys i el micro ho capta més fluix. Quines coses que aprenem, eh? És curiós, eh? Què més tenim? Ja està! Ja estàs? Ja ho tenim! Home, ens mengem més minuts del programa, que avui estrenem secció. Un altre dia, un altre dia. Un altre dia, estrenem secció avui. Estrenem secció. Sí, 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 amb el Mac Edgar, però encara no, encara no. Saps qui és el Mac Edgar? I tant, i tant. És un amic del programa, que ens farà una secció fantàstica. Però abans, anem al vídeo Poca Feina. Mireu. Pocafeina.cat presenta... El vídeo del dia! És de Neymar i del futbolí. Atenció a quina jugada que fa aquest noi amb el futbolí, eh? I quin gol! Brutalíssim, brutalíssim, eh? O sigui, increïble. Aquest vídeo el podreu veure al pocafeina.cat, entre d'altres, vídeos d'entreteniment que trobareu a la pàgina web. I ara sí, estrenem nova secció amb el Mac Edgar, que l'hem deixat sol pel carrer, que faci els seus trucs de màgia, els seus jocs de màgia, i a veure què es troba i a veure què passa. Mireu. Un minutet, pot ser, o què? Sí, home. Saps el que faré? Un joc de màgia, si ho estàvem per anar abans, si ho hem preparat. Hola, què tal? Us faré un joc de màgia ràpid. Us ve de gust? Molt bé. Sí, sí, sí. Hola, què tal, com esteu? Joventut guapa de Terrassa, aquí. Mira, la idea és ser un joc que es fa amb una baralla de cartes, cors, piques, trèvols, diamants, sí? Llavors, n'escollirem una, només una, per fer una mica àgil i ràpid. Jo vull obrir així un ventall de cartes i vas a tocar una, la que tu quieras, solo tocar, la que más ràbia te dé. Esta la voy a enseñar por aquí, que la vegi la càmera, vosaltres també. La teniu registrada a la ment, la barreges bé perquè quedi totalment perduda. Barreja-les, mezclar, així una miqueta, de manera que la carta pues, quedi, jo què sé, por ahí. Sí? Mira quin estil que té el punyetero, eh? Atenció, atenció. Quina galita! Quina parat tota la terra. Carau, que quina terra! Ho tinc també això per tu, que examinis, saps el que és? Un mocador vermell, de cera. Té alguna cosa especial? No té res especial. Saps per què serveix? No. Per torejar. No fa bé per torejar. La idea és per tapar la baralla. M'agradaria que m'agafessis aquí, sisplau. Sí. La idea és intentar trobar la carta amb tapant el mocador, que ho fa més dificultós, d'acord? A la primera oportunitat. Si no em surt la primera, fuera, mago, malo. Una carta, la primera. Xarran! D'acords, el 3 d'acords. No? Guapo que sóc, que bo, que ho faig tan bé, el 8 de diamants. Era el 9 de trèvols? Tampoc. Però era un 9 o no? No era un 9. Bueno, no passa res, espera't. Concentra't amb la carta, concentra't. Que estàs pensant en una carta? És per això, eh? Que, a veure. Espera't un segon, que si no el 8 de diamants, que l'estiraré d'aquí. Era... Taratarata... Sí, el 4 de piques. Tampoc? Tu estàs pensant en la carta? És que veig aquí, quan jo intento que em transmetis la idea, veig una figura... A veure, pensa, eh? Mira, eh? Però què és això? Bueno, és igual. Sí, de recuerdo. Mira, saps que com que... Saps que no està sortint gaire bé la cosa i estem fent el ridícul en directe a la tele, mira, millor fem així, que la baralla marxi, que tu estàs agafant fort, que quan desapareixi la baralla, ja ho fem una altra dia, no? I saps què? Com que la cosa no està sortint gaire bé, el millor que podem fer és que la baralla desapareixi. Ah, què us ha semblat, això? No, però espera que hi ha més. Té algun tipus d'obertura, alguna cosa que la faci especial? No, una llimona? Sí, punxo que cau. Suc, perquè és una llimona. Si caigués llet seria una vaca, no és el cas, eh? 360 graus. Aguanta. Estic tocant una cosa misteriosa, però evidentment és una cosa màgica. Res a les mans, molt clarament, perquè aquí dins, senyors i senyores, aquí dins, apareix... Txan! Una carta! Aquí apareix una carta. Olé!
aplaudiu una miqueta, no? Què passa, que ho veieu cada dia a casa vostra o què? Vosaltres voleu veure si és la dama de diamants, la cua de diamants. Pots agafar-la, sisplau, desenrotllar-la i ensenyar-la a la... Estira, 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 a la càmera. M'ha dit sis de diamants, eh? Anem a sortir de dubte, estira, estira, estira. Treu la carta, seria increïble que aquesta carta, si l'obres bé, fos ni més ni menys, senyors i senyores, a l'as de diamants. És ni més ni menys, sí senyor, la dama de diamants! A les de piques, moltíssimes gràcies. És més ni menys que el 6 de diamants. Olé, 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 que guapo que soy, que bueno que soy. Que xoping, de veritat. Moltíssimes gràcies. Apa, adéu-siau. Para que veas que no soy catalán, te lo doy. Ala, ja està bé. Ala. Adiós. Apa, adéu-siau. Vinga. I recordeu que la màgia us acompanyi.